Avui ens acompanya la Benjamina del govern espanyol, la ministra més jove, també la primera dona embarassada del Consell de Ministres que ha tingut mai la democràcia espanyola. És catalana i es diu, sabeu qui és, no? Qui és? La Carme Chacón! Ministra, bona nit. Bona nit, sisplau. Hola. Bé, enhorabona. Gràcies. Per dues coses, pel seu casament i per la seva maternitat, no? Gràcies. Tot de cop. Tot de cop. Si els que no estem embarassats, això de la campanya electoral se'ns farà insuportable, per una persona en el seu estat, ministre, deu ser encara pitjor, no? Com ho resistirà això de la campanya electoral? Em trobo molt bé i a més estic convençuda que ho tindré més senzill que moltes altres dones que estan embarassades fent altres feines, darrere d'una caixa d'un supermercat o altres feines que són, diguem-ne, més dificultoses o que tindran menys ajuda. Jo crec que ho portaré bé i a més crec que és important que es normalitzi, no?, que les dones ja no hem de renunciar a la nostra maternitat per continuar amb la nostra vida professional. La Carme Chacón no ho vol dir, mai ho vol dir, però m'he assabentat, que els primers 2 mesos de l'embaràs van ser molt complicats per aquells símptomes que totes coneixem que tenim sovint les dones, no? Com és que no ha vomitat cap dia en cap acte públic, senyora Chacón? No, ni públic ni... Vostè vomitava. No, però jo la veia i pensava, ara vomita, no. No, va haver un dia que tenia una roda de premsa i estava que no sabia si anar al lavabo. No, però em trobo molt bé i la veritat és que com que estàs tan bé, tan feliç, jo imagino que es nota molt, no? I que es transmet també molt. Estic molt feliç. Avui parlem d'amistat. Suposo que Carme Chacón té amics al seu partit, no? Sí, home, i tant. Amics del meu partit i també fora del meu partit. Això li volia preguntar, sí? Molts amics fora d'altres partits? Posem-li sí. Sí, jo crec que la gent, clar, com que ens veu, diguem-ne, en els debats parlamentaris i tota la crispació habitual del Parlament a Madrid, però no, em fa orgull poder dir que he tingut molt bons amics en altres partits, que els tinc. Per cert, vaig perdre un d'ells, el Gabriel Cisneros, pare de la Constitució, que va morir no fa pas massa, i que portàvem 3 anys treballant junts, i sí, es fa amistat i s'aconsegueix estimar molt a una persona i aprendre molt d'ella, també. Alguna amistat perillosa, senyora Chacón? No, jo crec que l'amistat no és mai perillosa, l'amistat és tan bonica que no... Ui, no se'n refiï. La Carme Chacón, ministra d'Habitatge, és un personatge familiar pels nens, és un dels efectes secundaris del Polònia, per descomptat. Totes les criatures saben que està embarassada i que el Zapatero la mima molt. Ah, sí? Què és una ministra? Una que mana, doncs. I de què mana? De les cases. El ser ministre d'Habitatge posa els preus de les cases i fa pagar la gent depèn de la situació de les cases. Qui mana més? La Chacón o la vicepresidenta? La vicepresidenta. I qui és el seu jefe? El José Luis Rodríguez Zapatero. Jo crec que la de la Vega li té mania perquè ell és més jove que ell, és més guapa i el José és com si fos la mimada del José. També es fa bé que aquesta dona faci de política perquè sempre ho fan els homes. Potser amb el José! No, que no hi ha contacte. I la Chacona, que està embarassada, no pot agafar pes i s'ho té que carregar tot la de la Vega. Quan tingui el nen o nena, no és que deixi de ser ministre, però li donaran uns dies de descans. Home, si està embarassada deixarà la política, no? No, perquè li donarà la seva mare. Si no, què? La despatxaran o què? Bé, llavors què farà? No res, no tindrà feina. Què farà quan tingui la criatura, ministra? Li donarà la seva mare perquè si no la despatxaran, deien. Si no li dono que la meva mare, Clar, la meva mare em mata, que és diferent. El paper de les àvies, eh? Sí, ja... El José, diu el José. Vostè és amiga del José. Els nens parlen de José, no sé. Li diu així vostè, li diu el José a la intimitat? Sí, jo li dic José, Sí. Allò formalment li has de presidente, Clar. però sí, nosaltres... Des que ens coneixem, que ja fa prou anys. I amb la vicepresidenta hi ha alguna tibantó? Ui, ens estimem moltíssim. Jo és una dona a la que admiro, ha estat el meu referent des de ben joveneta i poder compartir gabinet amb ella és una il·lusió i aprens cada dia i cada moment de la María Teresa Fernández de la Vega, és una de les dones que més admiro de lluny. Vostè era molt llesta de petita o no? O era normaleta? M'agradava molt estudiar. Sí. Era una alumna brillant? M'imagino, treia molt bones notes, m'imagino que alguns hi haurà aquí. Era d'aquelles que quan venia al col·le tenia ganes que arribés, les vacances d'estiu em semblaven enormes, això m'ha passat. Però quan era petiteta, les vacances em feien llarguíssimes, tenia moltes ganes de tornar al col·le. Sí, tornar a veure els meus amics, amigues... Oh,
era l'empollonat prototipus. No, però segur que hi ha nens i nenes que quan acaben les vacances teniu ganes, no?, de tornar a veure els amics i tornar al col·le. Hi ha de tot, hi ha de tot. Tornem a l'amistat, que és el tema que avui ens ocupa. Deia Aristòtil que no es pot ser amic de debò de gaires persones. S'ha fet estudis que arriben a la conclusió que tenim tots, una xarxa social de més o menys 150 persones, però que d'aquestes només 5 són, diguem-ne, amigues de debò. Me surten els comptes, ministre? Sí. 5, N'estic prou d'acord. Sí. I d'enemics com anem? Perquè diuen que una persona important ha de tenir enemics, si no, no... No, jo crec que... A Gallardón, per exemple, va servir. Un es concentra en el positiu, no? I enemics no. Crec que un no ha de perdre forces ni energia en comptar enemics, sinó amics. A més, de debò, molts són adversaris de la feina que jo faig. La gent pensarà, no, tenim contrincants, tenim adversaris i fem amics de totes les files, a les teves i a les altres. En el món de la política, senyora Chacón, clar, blaus no se'n fan, però d'insults, Déu-n'hi-do, no? I deixen marca alguns, I que sí? Alguns insults deixen marca, Sí, perquè tu no pots anar a dir-li presidente. Què me ha dicho? Clar, i en campanya electoral què faríem, no? Sense mentides. Bueno, hem tingut una legislatura de mentides amunt i avall. No, però a mi em va passar una cosa. De vegades no cal utilitzar més que una bona explicació, un bon relat. El meu pare sempre m'explicava que el meu avi, que els 3 germans, cada cop que deia una mentida i els enganxaven els hi posava sal a la llengua. I no va caldre més. Vaig aprendre, diguem-ne, de l'experiència del meu pare, sí. I no va caldre més. I no, jo crec que no paga la pena. Aquell refrà que diu que la mentira tiene las patas muy cortas, no? I que s'agafa abans a un mentider que a un coix, diuen els refrans. Sí. Jo crec que és veritat, que no paga pas la pena. De la mentida passem al secret. Per cert, que un polític ha de saber guardar secrets. De fet, les deliberacions del Consell de Ministres són secretes i ningú, no? Sí. Jo crec que és important, a la vida, saber guardar un secret. I a més no estic d'acord en això de que les dones els guardem pitjor que els homes, de que som més tafaneres i més... No és veritat. La meva experiència és que les dones som molt conscients de quan algú et diu sisplau entre tu i jo, i que guardem molt bé els secrets. No sé què pensen les nenes per aquí. Sabem guardar secrets, oi? Qui guarda millors secrets, els nens o les nenes? Les nenes, mira. I al Consell de Ministres hi ha algun bocamoll, ministre? No, cada... Rebré, Júlia, rebré. Sempre hi ha gent més extrovertida, no? D'aquesta en trauré un blau, jo. Sí, sempre tens la sospita de qui li ha dit a no sé qui, però no del Consell de Ministres. En política també hi ha xivatos, també, al Congrés dels Diputats, sí, dels que... Presidente. ¿Qué ha dicho qué? D'aquí a 2 o 3 anys la Carme Chacón tindrà una criatureta que no pararà de fer-li preguntes difícils de respondre i per anar-la entrenant hem preparat una roda de premsa. Senyora Chacón, comencem per la Berta. Vinga, Berta. Què s'estudia per ser ministra? Per ser ministra. Ministra. Què estudies tu, Berta? Tercer. Doncs pots arribar a ministra. Jo vaig fer tercer tan tranquil·la com tu i guait avui. Sí, després depèn del que t'agradi. I és important estudiar tants anys com sigui possible, tant si un vol ser ministre com no. És important formar-se en la vida i com que us veig cara d'agradar-vos estudiar, perquè si no, aquesta, diguem-ne, enciclopèdia de la vida que ens heu posat aquí sobre seria impossible, doncs jo crec que anem bé. Laia. Per què no portes lentilles? Que no t'agraden ulleres. Perquè tot el dia no les aguanto, em molesten molt tot el dia. A vegades me les poso per les nits, si només tinc un sopar i són unes horetes, però aguantar-les tot el dia i treballar tot el dia no ho resisteixo i vaig més còmode amb les ulleres. Què té, miopia? I un punt d'astigmatisme. Una miqueta de tot, poc, però el suficient per haver-les de dur dissortadament. Àlex. T'agradaria donar-li el pit al teu fill? Sí, esclar, és un sentiment molt de mare, no? Sí que em fa il·lusió. I ho farà, ministre, sí. No sé que ell no vulgui, però en un moment ho intentarem. Joan. Carme, pagues hipoteca? I tant.
I si el meu fill corre, és capaç de fer-me àvia i encara pagaré hipoteca. Que la té a 40 anys o què? No. No, però me'n queden uns més de 25. Sí. Déu-n'hi-do. Agraïm a la ministra de Vivenda que hagi trobat una estona per acompanyar-nos en el seu estat, i no em refereixo a l'embaràs, sinó a la seva hiperactivitat, perquè no para. I fins aviat, ministra. Em fa molt feliç. Moltíssimes gràcies, Júlia, per l'oportunitat. Gràcies a tots.